Hola, veïns i veïnes. Volem demanar-vos el vot per al barri, volem demanar-vos el vot per a l'eix verd en què volem que es convertisca el carrer Muntanya a través d'una reurbanització, a través d'una ampliació de voreres perquè tots i totes puguem passejar, jugar, anar a l'escola tranquils i tranquil·les amb els nens i nenes, respirar millor, no estar fent una cursa amb els cotxes. I per tot això us demanem que voteu reurbanitzar el carrer de la Muntanya, de Freser a Mallorca. Al Camp de l'Arpa, vota Muntanya i vota Superilla Camp de l'Arpa. Entra a la pàgina del Decidim Barcelona i dona'ns suport. Amb vosaltres farem un barri millor.